Que sóc què? Eres un aldeano, Harry. ¡Harry Potter! ¡El xiquet aldeano! Nyos, pren. Ta mare quan pixa fa clotet. ¡Cabró! Per l'escola del Diano em farà falta 2 botelles de casalla, una d'herbera de mariola i un xandall per fer olives. D'on vaig a treure tot això? Sales hi ha un lloc. Benvingut a la Fira de Cocentaina. Ahir és on es compren els tractors. Buah! Hagrid, per què m'has dut a la casa del Fonsarrús? O el boteu o vos peguen a paliza. ¡Hala! ¡El chicharra! Hola, somos las nuevas generaciones del PP. ¿Te hace gracia? Yo no tengo ni que preguntar. Rojo y con ganas de tocar los huevos. Tú debes ser un crespo. Ara vindreu tots d'un en una i vos direm a quin aldea vos ha tocat. A l'Hermione Granger. Almeida! Ah! Altre Crespo! Tinc molt clar el que vaig a fer amb tu. Beniarrés! El raspall és fàcil d'entendre. Nyas. Això és una pilota. I què faig jo en això? Zumba-li. Com si no n'hi haguera demà. Ho dius mal! És please play! No, burret! Mon pare no té nas, ma mare és xata. I un germanet que tinc, un tros li falta. Olives! Per què olives? Per què no podíem recollir freses?